Dansa, màgia i imaginació és el que es va poder viure al Teatre Principal d'Olot aquest divendres. La companyia de ballet de Barcelona va visitar la capital de la Garrotxa amb el seu espectacle nadalenc per excel·lència, el Trencanous. Doncs puc dir que per fi portem el Trencanous, bueno, per fi trepitgem l'escenari del Teatre Principal d'Olot. Teníem moltíssimes ganes de venir a Olot i és per nosaltres realment un honor i un plaer poder estar aquí. L'espectacle, basat en el conte de Hoffmann, amb música de Tchaikovsky, explica la història de la Clara, una nena que somia amb un príncep, el Trencanous. Clara venç les seves pors i guanya una batalla al rei dels ratolins, tot trencant l'encanteri que fa que el Trencanous es converteixi en un príncep. Els dos van al país de la Clara, on tots els nens, com ella, encara tenen la capacitat de somiar. Ballet de Barcelona aposta, però, per capgirar l'argument. En aquest cas, empodera la protagonista i qüestiona els estereotips que han marcat i marquen la societat actual. Un clàssic que tothom coneix d'aquestes festes, però reinventat amb alguns canvis en la història i, sobretot, actualitzat, modernitzat i portat als temps actuals. En aquest cas, la nostra protagonista, la joveneta Clara, no és salvada per cap príncep ni per cap Trencanous i és ella mateixa qui descobreix la força interior que desconeixia tenir. A més, també introdueix diversos elements com ara entitats, esbarts o castellers a l'espectacle. A Olot hi van participar els xerrics. L'obra va tenir una gran acceptació pel públic garrotxí, comptant amb les entrades exaurides des de feia setmanes.